Hola, bon dia. Benvinguts al Castell de Remei. Castell de Remei és la bodega més antiga de tot Catalunya, amb marca registrada i la cinquena de tot Espanya. Fer país pel Castell de Remei és el que demostrem amb totes les festivitats i celebracions que fem i que tota la gent de la zona se senti acompanyada per nosaltres. Castell de Remei col·laborem fent país perquè penso que és molt important donar-li una entitat a la nostra zona. Qui vingui al Castell de Remei podrà disfrutar d'una visita en el nostre celler i bodega, fer una cata de 3 vins. Podrà disfrutar de tot aquest entorn que l'envolta. Tenim la Fundació del Castell de Remei, que se n'en cuida molt de reintroducció d'aus i diferents espècies. En aquesta experiència hem fet una mica de tot, hem fet una visita al celler, que és molt maco, són unes instal·lacions molt grans, molt maques, amb molta natura, i després hem acabat amb un tas de vins i ha sigut molt xulo i molt familiar i molt proper.